Per Nadal toquen pastorets, una frase que es repeteix cada 25 de desembre i cada 6 de gener en moltes cases de Santa Eulàlia. Enguany no va ser menys, i sobretot el dia de Nadal. El casal parroquial es va omplir de gom a gom. Van quedar algunes persones sense poder-hi accedir per seguir una representació que, com altres edicions, arribava amb novetats a l'escenari. La primera a les alçades, amb el nou sistema de tramoies que es va instal·lar durant l'estiu per ajudar a pujar i baixar decorats amb més facilitat. Una mica més avall, els pastorets van tenir dos nous actors, tots dos joves, com Aaron i Sant Josep. Aquest any em van dir que no hi havia cap personatge per fer d'Aaron i com ja em coneixien d'haver fet l'obra de 8 dones, em van dir si volia participar i així ha sigut. I la veritat que ha sigut molt interessant, una experiència increïble i el resultat s'ha notat. Primera vegada que faig un rol important, m'ha encantat, honestament. Això sí, m'estava morint dels nervis darrere de les cortines, però bueno, sí, un paper completament disfrutable, m'ha encantat, ho he disfrutat moltíssim. Un altre personatge que debutava a l'obra de Folch i Torres va ser un gos. El Trèvol va recollir el testimoni del Mariano, un ase que va aparèixer sobre l'escenari fa 25 anys, acompanyant el tartamut Jeremies. El que va aparèixer a les dues representacions d'aquest curs. Una de les coses és que, això sí, el Trèvol és bastant tranquil, és molt obedient, fa cas i llavors les ha passat una mica magres perquè és la seva primera actuació i davant de la gent, lògicament, amb els cops dels bastons a terra, els dimonis i tot, s'espanta una mica. Però bueno, jo penso que li podem donar un sobresaliente, no? Que es diu un excel·lent. Prop de 300 espectadors van seguir el muntatge de Nadal i Reis, una obra, una tradició que des d'aquest any té un recull de la seva història. Tant abans de començar com al final de les representacions, el públic va poder adquirir el treball de recerca sobre els pastorets del casal, que la també jove actriu Laia Galobart ha plasmat en un llibre. Consta d'entrevistes, consta d'anècdotes, i en el llibre surten més de 300 fotos des dels anys 1950 fins a l'any 2024. Llavors, la recaptació de la venda d'aquest llibre serà pràcticament tota per les futures reformes que puguem fer en el casal. Molts veïns de Santa Eulàlia que han pujat a l'escenari amb els pastorets apareixen en aquesta publicació de referència. Un d'ells és David Duran, un dels satanàs més il·lustres que ha tingut l'obra de Folch i Torres a casa nostra, que va morir fa pràcticament un any.